Les gràcies a alguna gent. Se m'ha oblidat dir que bueno, he rebut alguns premis a la meva carrera professional, però sense dubte aquest premi és de casa meva, la casa on he treballat doncs, des de fa més de 20 anys, és, repeteixo sense dubte, el que més il·lusió m'ha fet, per exemple, això, perquè ve de casa meva. Moltes gràcies. Posa la següent, sisplau. I el primer de tot és reconèixer i agrair a la gent que tenen en pantalla, que són companys de Tarragona que d'alguna u altra manera han treballat o treballen amb el grup amb el nucli de recerca que tenim a Tarragona i que sense ells no res de lo que aniré a dir a continuació hagués estat possible. Com veuen són pocs homes, però la veritat és que estem molt ben acompanyats. I volia fer un esment especial i enviar un petó molt fort des d'aquí a l'Empar Valdivieso, que és la infermera de recerca més potent que jo coneix i que si algun dia n'hi ha un premi de recerca per a infermeria, estic segur que estarà aquí sentada comentant la seva trajectòria professional. Sisplau, posa. Només molt breu, quatre fotografies on he fet una mica on he treballat, que sempre he estat a l'ICS. La residència a l'Hospital de Medicina Familiar i Comunitària a l'Hospital Joan 23, després metge capçalera d'atenció primària al CAP de Valls i al CAP de Torreforta també, que són els dos centres docents de la unitat docent de Medicina Familiar i Comunitària de Tarragona. I finalment, des de ja fa bastants anys, al Servei Central, que és l'edifici de la dreta, de la Direcció d'Atenció Primària de Tarragona. Següent, la diapositiva número 1, com ja ha comentat abans, les meves tres línies de recerca bàsicament en aquest any han estat, doncs, bueno, primerament els trastorns crònics i hàbits de risc o saludables, no hàbits de risc saludables com fer puenting, sinó hàbits de risc o saludables a les persones i trastorns crònics a les persones grans. Després el mesurament del producte de l'atenció primària, quan vaig incorporar una mica com tècnic de salut als serveis centrals, no? I finalment des de fa uns anys estem amb el tema de la vacunació antipneumocòcica antigripal i lògicament una miqueta l'epidemiologia de les pneumonies de la qualitat a les nostres comarques. Següent. El primer treball que vaig fer va ser quan era resident, l'últim any de resident, juntament amb un company, el Jordi Blader, vam fer un petit estudi descriptiu sobre el grau de control dels pacients hipertensos. Era l'any 90 i per allò es van donar el Premi d'Investigació del Col·legi de Metges i l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, i recordo fa 20 anys que els resultats del nostre estudi, el nostre petit estudi, era que al nostre centre es complia el que llavors era la regla de les tres meitats, no sé si en recordeu, que era que la hipertensió, la meitat dels hipertensos no eren coneguts, la meitat dels coneguts no estaven tractats i la meitat dels que estaven tractats no estaven ben controlats. Afortunadament tot això ha millorat molt en 20 anys. Següent, sisplau. En aquesta línia de treball van fer un projecte, que era el projecte de l'enquesta de salut de l'Alt Camp i la Conca de Barberà, i clar, no teníem finançació, van demanar algun tipus. Les nostres finançacions, tenc que dir que sempre han sigut en base a premis o beques d'institucions públiques, com bàsicament el Carlos III de Madrid i l'IDIAP Jordi Gol de l'ICS, no? I bé, en aquest cas van obtindre el Premi Ferran Salsa de Salut Pública i amb això van engegar l'enquesta de salut de l'Alt Camp i la Conca de Barberà, que era, llavors va ser la primera enquesta de salut d'àmbit plurimunicipal, és a dir, d'àmbit bicomarcal, que es va fer. He destacat, va ser un llibre una miqueta gros, només un resultat a destacar, perquè ara ens recordem, estem a l'any 91-92. Llavors, la prevalença de morbilitat, de patologia percebuda per la gent més freqüent, la població general, era, en primer lloc, l'ansietat, depressió i insomni, que afectava el 27% de la població. Després tenien el mal d'esquena al 25%, l'artrosis al 23% i el restrenyiment al 17%, dintre d'altres resultats. La següent, sisplau.
Dos anys després es va tornar a donar el Premi Ferran Salses, no, Joan Domènech, el Col·legi de Metges, perquè, bueno, insistim una mica en aquesta línia, un treball sobre la prevalença de trastorns crònics, però ja a la gent gran, a la gent gran, la població major de 65 anys de les nostres comarques. I aquí ja les xifres es disparaven, no? 59% de la gent deia tindre problemes d'artrosis, 57 em sembla que era així, 49 problemes d'ansietat, depressió i insomni, 37% mal d'esquena i 37% hipertensió arterial. Això era l'any 91-92, 37% hipertensió arterial, major de 65 anys. Actualment, el grau de detecció de l'hipertensió estem en altra dimensió i actualment en aquesta mateixa població tinc dades que estem al 50-52% de gent major de 65 anys que està diagnosticada hipertensa. No sé si hem baixat massa el dintre del diagnòstic, però aquestes són les dades, la meitat de la gent està catalogada d'hipertensió. Llavors, hem detectat bastant des de llavors, no? Passa a la següent. I, per exemple, en relació a hàbits de salut, vam fer, aprofitant l'enquesta de salut, un estudi de l'hàbit de consum d'alcohol, ho he posat perquè és interessant, hàbit de consum d'alcohol entre la població urbana, la població de Valls, no? I llavors, ja l'any 93, vam publicar l'atenció primària, sortia que el consum d'alcohol entre setmana, la mitjana de consum d'alcohol als homes, adults, majors de 14 anys, era de 23 grams entre setmana, pujant a 42 al cap de setmana. Un augment del 82% al cap de setmana. I les dones, que partien d'un consum mitjà molt més baix, 5 grams dia de dilluns a dijous, entre setmana es disparava a 18, el qual suposava un augment del 260%, el qual ja estava marcant la tendència, actualment ja exagerada, de, això era expenses bàsicament de la població jove. I bueno, una mica ja s'estava veient el que passa ara de l'increment del consum d'alcohol al cap de setmanes, etc. És la següent, sisena. D'aquí, bueno, he posat, perquè té una mica sentimental per mi, va ser el nostre primer article internacional, va ser un petit article al Journal of Internal Medicine, juntament amb Carles Llor, en el que avaluaven la validesa d'una pregunta senzilla, de la qual es deia que no tenia cap validesa, que era la pregunta, ¿cuánto bebe usted? Per l'atenció de pacients amb consum elevat d'alcohol. Bueno, vam fer aquest petit anàlisi, ho vam publicar allí al Journal of Family Practice. I posa la següent. La setena, a partir d'allà ja em vaig incorporar, vaig compatibilitzar la unitat docent de medicina de família amb el tècnic de salut en l'àrea de gestió. Llavors era l'àrea de gestió de Tarragona i em vaig encaminar una mica a temes més de gestió. A mena d'exemple va ser la línia una mica del mesurament del producte, no? Temes d'eficiència, històries d'aquestes. A mena d'exemple, vam fer un estudi sobre l'eficiència del Consell d'Enfermeria en el tractament dels pacients obesos, altres tenen sobre l'anàlisi de la prescripció d'hipertensius i l'estalvi potencial que es podria crear amb una bona prescripció. I ja l'any 96, que és quan començava el Servei Català de la Salut, quan es feien els primers plans de salut a Catalunya, aquells plans triennals, i es començaven a fer els primers contractes de serveis, el contracte de servei d'atenció primària entre el Servei Català i els centres d'atenció primària, s'establien uns indicadors i tal, i jo llavors estava preocupat pel tema de que bàsicament els indicadors que es posaven en aquests contractes eren indicadors de processos. I a mi m'agradava intentar mirar com es podia investigar en resultats, en alguna cosa més que processos, no? I vaig fer un article per a Quadernos de Gestió valorant això, no? Si la contractació dels serveis d'atenció primària en Catalunya estaven parlant realment de resultats i de producte o estaven parlant només de procés. Passa a la següent. En aquesta línia, uns anys després, ja el 2001, vam aconseguir acabar un treball sobre la mortalitat evitada, potencialment evitada o evitada des de l'atenció primària. Sempre tenim la sensació, els que treballen a la primària, que on se salven vides és a l'hospital. A l'hospital es fan trasplantaments, se remunten paros cardiorrespiratòries, se fa cirurgia i se treballen càncers, estem a urgències i estem salvant vides a l'hospital. En canvi, a primària tenim la sensació de que estem allà passant consulta i, ostres, és difícil salvar una vida a primària. I ja estava conscient que això no era així. I llavors, partint de les dades bibliogràfiques internacionals que llavors estaven publicades, perquè no eren dades espanyoles, partint de dades, bàsicament dades del McCoy, del British Medical Journal, doncs vam veure quals eren les NNTs publicades llavors
NNT és número necessari de pacients a tractar per prevenir una mort, i en intervencions pròpies de la primària. I en aquesta taula podem veure, per exemple, que llavors estava publicat que tractar amb aspirina a pacients amb alt risc cardiovascular necessitaves tractar 62 pacients per prevenir una mort anual. Necessitava tractar 63, controlar ben 63 hipertensos per evitar una mort en 4 anys. És a dir, controlar 240 hipertensos a l'any per evitar una mort. Necessitava que deixessin de fumar 300, em sembla que era 61 persones, per evitar una mort anual. I si baixem cap a baix a la taula, deien llavors que necessitava vacunar només 108 persones contra la grip per evitar una mort anual hivernal, o que necessitaven vacunar 5.200 persones de l'antineumocòcica per evitar una mort. Partint d'aquesta història van calcular qual era la mortalitat teòricament que es podia o s'estava evitant des de la primària en un servei d'atenció primària com Tarragona Valls, que tenia 186.000 habitants, partint de la primera columna, la prevalència esperada, la població elegible, etc, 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 i en sortia que al voltant, des de la primària, des d'una àrea sobre 200.000 habitants a Tarragona, teòricament se podien estar evitant al voltant de 400 morts a l'any, que no era poca cosa. Clar, quan això van presentar, doncs, bueno, va ser un estudi que va tenir bastant impacte i va ser un estudi de referència quan el Ministeri de Sanitat van decidir fer el projecte Atenció Primera al Segle XXI, i va ser un estudi de referència pel grup d'indicadors de resultats. Posa la següent, sisplau. I tot això uns anys després va ser lo que la evolució de tot això es va conduir a lo que comentava abans el doctor Argelagués, a publicar un article a la revista Espanyola de Salut Pública presentant el EQA17, que era una proposta del càlcul d'un indicador sintètic per mesurar el producte de la primària. És la següent, sisplau. En aquesta taula podem veure com estava composat aquest indicador, que bàsicament, com podeu veure, era una evolució de l'estudi de la mortalitat evitada. Estaven incorporades intervencions d'efectivitat demostrada, i la ponderació d'aquell primitiu EQA era una ponderació en base a la magnitud o freqüència del problema, la gravetat del problema i l'efectivitat teòrica de la intervenció, és a dir, de les NNTs. Després, com deia el doctor Argelagués, doncs, aquest indicador ha evolucionat i ara té més subindicadors, i és el que s'utilitza pels acords de gestió entre l'Institut Català de Salut i els equips d'atenció primària. Posa la següent, sisplau. A més d'això, compaginant la feina amb els metges tercer any de Medicina de Família, cada any fèiem un petit estudi docent amb ells, i a mena d'exemple només he posat aquest estudi que van publicar Atenció Primària l'any 2002, que era un estudi en principi senzill, que era si tenien en compte des de primària els resultats de l'hemoglobina glicosilada a l'hora de tractar els pacients diabètics, trobant-se amb el resultat independentment del resultat de la glicada que els metges demanaven, això no comportava canvis terapèutics, malgrat que el resultat fos d'un deficient grau de control metabòlic. Aquest estudi es va donar el premi al millor article en diabetes publicat en seu primària aquest any 2012, em sembla que era. I clar, amb això, a la següent, clar, van dir, bueno, això com podem millorar? I l'any següent, amb l'doctor Brià, van fer una revisió que van publicar la revista Formació Mèdica Continuada. Era una revisió que seguia els criteris de la medicina basada en l'evidència i que evaluava la possible eficiència